Els punts d'informació patrimonial de Montornès incorporen ara audioguies en anglès i en francès, que se sumen al català i al castellà, que ja estaven disponibles. Aquests plafons es van instal·lar al novembre al municipi. Els àudios són accessibles a través dels codis QR que hi ha als 8 plafons informatius. De moment es facilita informació d'una dotzena d'elements patrimonials. L'Ajuntament de Montornès té previst, en un futur, senyalitzar també altres punts a Montornès Nord i altres entorns del nucli urbà del poble.